Aquest dijous 31 d'octubre, vigília de festiu, tenim un concert del cicle Jazz Olot a la sala El Turín i avui per això a la finestra parlem de música amb un músic i compositor garrotxí, molt jove, però amb una llarga trajectòria que avui tenim ocasió de comentar. Dani López, què tal? Benvingut. Hola, moltes gràcies. Dèiem això, malgrat que ets molt jove, portes molts anys formant en el món de la música i, com és habitual en aquest món, treballant alhora en molts projectes. Què has fet fins ara? Doncs mira, la veritat és que vaig començar amb una via poc convencional, perquè vaig començar amb la música tradicional. Anàvem unes colònies amb uns amics que per sort eren d'aquí a Olot, llavors vam fer un grup que s'havia tocat el bolet. I arrel d'això ja em va fer una mica madurar, una mica potser abans d'hora, i oferir com una certa professionalitat que potser per l'edat no em tocava, no? Llavors vaig anar a estudiar al Conservatori del Liceu, on vaig estudiar saxo clàssic, vaig estudiar composició clàssica també, vaig com solapar, vaig fer un 2 en 1. I paral·lelament ja anava fent molts encàrrecs, vaig formar també com a arranjador, sempre he tingut curiositat per com es graven els discos. De fet, quan tenia 16 anys o així ja tenia algunes màquines a casa per gravar, que no em quedava gens bé res, però ja ho feia amb molt d'amor. I aquest any passat, després d'acabar la segona carrera, ja he començat a treballar també de productor. De fet, aquí tenim alguns discos que he estat produint aquest any. Ens has portat algunes coses. Una representació, de fet, d'aquests inicis en la música tradicional. Exacte. També hi seria, no? Sí. Explica'ns una miqueta. O sigui, tot això ho he fet, o sigui, menys aquest, tot ho he fet l'any passat. Això és el disc de Criatures, que és un duo d'acordió i gralla, que just em van trucar arrel de que van escoltar aquest disco, que el van fer amb l'Esbart d'Olot, que ho van carregar a l'Albert Borrell, que segur que aquí a Olot el coneixeu. I això és un duo de música tradicional, però que estaven interessats en fer-lo sonar una mica més nou, amb influències d'altres gèneres, i per això em van trucar. Vas fer, en aquest cas, com a productor, igual que també d'aquest altre grup, Lliure Albir. D'Aires del Montseny. Explica'ns una miqueta. Exacte. De fet, ells van venir a tocar per les festes d'altura. Van tocar una nit, no recordo quina, van tocar aquí, les festes d'altura. I també era una mica el mateix concepte. Ells feien música de ball tradicional, però tenien ganes de fer sonar el grup amb aires nous i per això em van trucar. I vaig fer tots els arranjaments, vaig estar fent la producció del disc i content d'aquesta nova experiència. La veritat és que sempre tenia ganes de dir m'agradaria produir discos, no? I no sabia com la gent arribava a fer-ho. I al final, mira, em van trucar per aquests dos discos. I després també tenim aquí el nou disc del Pot Petit. De fet, aquest és un dels grups amb què col·labores també com a músic, un grup, cal dir-ho, molt conegut segurament per totes les famílies de la comarca, perquè també s'ha presentat aquest concert dels 10 anys a Olot, aquest passat estiu. Tot un repte, no suposo, encapçalar la producció d'aquest CD del darrer aniversari. I tant, i tant. Mira, ha estat una coproducció, llavors no he estat sol fent aquesta feina, he estat amb en Marc Usano, que és el tècnic del grup, i que hem estat a casa seva, al seu estudi de gravació, amb l'Albert Ondarza, que també és un músic d'Olot, i amb Pau Oliver, que també és un músic que ara mateix viu a Olot. I junts hem estat repensant aquestes cançons, que bàsicament eren les cançons que més havien triomfat del Pot Petit, o les que més ens agradaven de tota la trajectòria. Tenen 3 CDs i vam triar les cançons que més ens agradaven i les vam renovar. I estem molt, molt contents del resultat i recomanem que totes les famílies que tingueu ganes d'escoltar música familiar fet amb la millor intenció i creiem que de qualitat, doncs que comprin aquest... De fet, és important destacar la presència garrotxina en aquesta banda de música familiar com és el Pot Petit, que al final volta per tot Catalunya, no? També és una part de la feina dels músics estar embarcats en molts projectes, podríem dir, no? Exacte, sí. Bueno, cada músic és diferent, no? Hi ha músics que només toquen en un grup, hi ha músics que només treballen a l'estudi de gravació. Jo, de moment, estic fent bastantes coses diferents. De fet, avui aquí darrere tenim el cartell de Jazz Olot, és per un motiu, perquè faràs properament aquest dijous un concert amb el Dani López Quartet. Dius que és el teu projecte més personal, per què? És el projecte més personal, diguéssim, que perquè tots els temes els he escrit jo. I a part d'això, mira, ara escolto un dels temes que passa en la gravació i em despisto. A part d'això, no són temes que he fet per encàrrec, sinó que generalment quasi tots els he fet ben bé perquè he volgut. En principi, molts sense ànim de fer res, els feia simplement com fa 4 anys o fa 5, com... Oh, acabo de descobrir aquesta nova
cosa d'aquesta manera de fer de la música, doncs vaig escriure una cançó per això, no? Però sense pensar en vaig gravar un CD ni molt menys, no? Després, un cop ja tenia la idea de fer el CD, que això, la idea aquesta va venir més o menys al gener de l'any passat, que enmig de tot aquest rebombori de projectes, de cop vaig dir, ostres, Dani, has de fer el teu projecte personal, perquè no pot ser que aquesta persona que has de conèixer, tan interessant, i que et demana... I tu què fas? Doncs li diguis, ostres, no tinc cap projecte propi, no? Que no pugui escoltar ben bé qui sóc. I per això va néixer la idea aquesta del CD. Com diu el nom del projecte Dani López Quartet, no estàs sol en aquesta nova aventura, qui t'hi acompanya? Mira, m'hi acompanya en Vic Moliner al contrabaix, que és un molt bon contrabaixista, també és productor, que segurament alguns l'haureu vist tocant amb la Clara Peia. Llavors l'Andreu Moreno, que també toca amb la Clara Peia, que és a la bateria, i l'Alejandro Esperanza al piano. I res, tenim molt bona relació amb en Vic i l'Andreu els he conegut amb el grup de la Magalí Sare, que també és una altra banda que fins ara ha estat girant. I aprofito per dir que el 7 de novembre toquem a Barcelona despedint la gira amb la Magalí al Poble Nou, a la nau, a la sala de la nau, per si algú no l'hi vol fer un viatge cap allà. Alguna de les propostes en què et podrà escoltar el teu segell serà aquesta, 7 de novembre, dius? Sí, exacte. Molt bé, doncs aquest concert en què escoltarem el Dani López Quartet el proper 31 d'octubre. Parleu d'aquests concerts, de cadascun dels directes, com una criatura musical única. Què vol dir això? Cada concert, evidentment, és diferent, però en quin sentit? En el sentit de que hi ha reservats uns espais per a la improvisació, fins i tot alguns espais en què no hi ha cap paràmetre establert, o gairebé cap paràmetre. Per exemple, un dels temes, que es diu El gall persegueix a la gallina, gairebé no és una cançó que sempre passi el mateix, sinó que són com una mena de normes. La norma està en que cadascú va tocant el que vol, fins que es posa a fer una forma musical concreta, es posa a fer com pop, pop, repetir una nota, llavors quan la bateria vol, fa una marca i passem a una part que sí que està escrita. I així hi ha uns quants llocs que realment estan oberts a passi el que passi. Llavors, la presència del públic és molt important perquè, segons el clima de la sala, ens motivarem a tocar unes coses o unes altres. Emmarquem el concert en el cicle Jazz Olot. Vosaltres feu jazz, però sí que ho feu des d'una perspectiva, com comentes, molt creativa, podríem dir fins i tot experimental. Sí, en alguns paràmetres podríem dir que és bastant experimental, en d'altres podríem dir que també és tradicional. Per exemple, també, malgrat ara estava explicant que hi ha espais reservats a la improvisació, hi ha algunes parts que estan molt escrites, que estan escrites al detall. De fet, els músics que venen del món del jazz, de la música moderna, no estan acostumats a llegir tant a tots aquests músics que he esmentat. I clar, hi ha un punt que és un repte, no?, també per ells, per mi, perquè de cop és escriure material per aquest tipus de músic i per ells de rebre aquest material tan escrit al detall, a vegades obert. És a dir, demano que siguin uns músics molt versàtils, que tant puguin estar llegint al peu de la lletra el que jo he escrit, com que puguin estar improvisant. A més, malgrat estiguin llegint, és música moderna, de manera que té una mena de swing o groove, o digue-li com vulguis, particular, que això un músic que només llegís la partitura no ens ho podria donar. Clar, suposo que el fet que tu com a músic dominis diversos instruments i també hagis treballat en estils tan diferents, això es nota a l'hora de compondre també i del que es demana, no?, al grup. Exacte, i moltes vegades això genera una dificultat extra, no?, perquè generalment és molt difícil trobar un músic que hagi estat treballant en mons musicals molt diversos i llavors la gent sempre ha de fer un esforç, tant sigui perquè ells són músics clàssics i han de fer l'esforç d'intentar respirar amb una música que tingui un groove o un swing o el que sigui, com músics de jazz que no estan acostumats a llegir, han de llegir superintensament. Sempre que em poso a escriure és un repte per qui ho rep, també és un repte per mi d'explicar el que escric. A vegades em sento una mica estranya, perquè és com, ostres, què estàs escrivint, que estàs demanant tant a la gent, no? Però de moment estic convençut de que de moment és el meu camí. Dèiem això, que en aquest camí que estàs seguint com a músic, també com a productor i com a compositor, en quin paper et sents més còmode? També com a instrumentista toques diferents instruments i a més lideres el que és el Dani López Quartet. Doncs és difícil de dir. La veritat és que em sento molt a gust amb totes les posicions. Potser la que crec que dono més valor per mi és la vessant com de compositor, no?, d'escriure música o d'arranjador, perquè finalment
és una cosa molt personal i ningú es preocuparà per treure les peces que jo puc treure, diguéssim, perquè només les puc escriure jo, igual que si tu et poses a escriure música només la podràs escriure-les tu, les teves. De manera que dono molt valor aquest a la part de compositor. Però la veritat és que gaudeixo amb tot. L'altre dia, per exemple, després d'haver passat un mes molt involucrat resolent els detalls del que serà el concert i el disc, estava fent un altre projecte i pensava, ostres, que realment tu passes bé amb tot, produint qualsevol tema, el que sigui. També cantes? En aquest projecte sí. De fet, alguns que vau venir a Can Trona veureu que... Bueno, vau veure que allà no cantava, però llavors, com que em quedaven més o menys 2 mesos abans del CD, vaig acabar dient, va, per què no? Per què no cantar, no? Al final la gent crec que li agrada molt sentir la veu de les persones, sentir una lletra que els guiï una mica pels caminets, i malgrat serà un concert instrumental i serà un CD instrumental, hi ha 2 temes que són vocals, que canto i que crec que pot estar bé perquè la gent els rebi. I en aquest sentit, que tenies ganes d'explicar? Amb les lletres, diguéssim. Perquè creus que era interessant incorporar-hi aquestes lletres? Una d'elles no l'he escrit jo, bueno, només he escrit una part, perquè una d'elles va sortir arrel d'un encàrrec. L'any passat vaig treballar per un espectacle que es deia Hop al Metro, que és un festival. Hop és un festival de l'àrea metropolitana de Barcelona, que fan espectacles de dansa urbana, de tot tipus. De fet, crec que porten una part aquí a Olot al Sismògraf. I aleshores, per aquell espectacle, bàsicament treballava amb un DJ, jo, i una cantant d'òpera, i el director artístic, que és el Guille Vidal Ribas, m'anava dient, bueno, hem de fer-li cantar algú a la cantant, no? I jo deia, porta'm una lletra. I ell deia, vale, ja buscaré per llibres i tal. I al final no trobava res per fer-li cantar i va dir, jo escric una lletra. I ell és ballarí, és un ballarí increïble, i va escriure una lletra. Llavors va sortir aquest tema que tots vam trobar que tenia molta màgia, i llavors quan vaig decidir cantar amb aquest projecte vaig dir, ostres, aquell tema estaria bé fer-lo, i això. I l'altre tema que canto, bàsicament fa un repàs per algunes de les cançons del disc. És com una mena de... explica com un somni, i va explicant tot el que es troba, que la majoria de coses que es troba són cançons títols del disc o coses així. De fet, precisament avui t'hem convidat amb motiu del concert, però serà un primer tastet del disc que sortirà molt aviat. Ah, exacte. De fet, en principi era... aquest concert era la presentació del disc, que s'havia de dir... L'esperàvem per ara, a l'octubre. Ah, exacte, l'esperàvem per l'octubre. Però ja sabeu com és la vida i com són els projectes, que les coses s'enredareixen o venen abans d'hora, el que sigui, i ho hem hagut de posposar per poder donar tota l'estima a les cançons que volem gravar. S'havia de dir Perspectives i retrats. Finalment això no serà així. Com és que heu decidit pensar una mica més en com s'ha de dir aquest disc? Doncs mira, la veritat és que encara no sé com es dirà, aleshores... Segurament no es dirà Perspectives i retrats, però encara no sé ben bé com es dirà. El cas és que van canviar algunes cançons que havien de sortir al disc, van decidir que no hi fossin, i em vaig escriure d'altres, i tot plegat vaig acabar pensant que el títol no acabava d'adequar-s'hi. Quan el podrem escoltar? Segurament el podrem escoltar entre el gener i el febrer. Molt bé, doncs, Dani López, músic, compositor, productor, etcètera, etcètera, amb moltes ganes d'escoltar el resultat d'aquest disc. En tot cas, convidem a la gent que vingui a fer-ho el proper dijous 31 d'octubre, que l'endemà és festiu i, per tant, no hi ha excusa. Gràcies per ser avui a la finestra. Moltes gràcies a tu. Nosaltres per avui ja tanquem la finestra d'aquest dilluns i tornem demà dimarts, en què parlarem de moltes altres activitats. Us donarem consells per anar aquests dies de tardor a la muntanya a buscar bolets, i també parlarem de moltes altres activitats culturals i socials que estan per venir aquests dies aquí a la comarca. Adéu-siau.